sempre hi ha per tot una primera vegada. I alguna d'aquestes estrenes és bo tornar a paladejar-les. De nou en nou. No recordo la música que ballàvem nosaltres aquella tarda de diumenge, quan el temps era ingrat i estrenàvem passió. Era càlida i fonda la presó dels teus braços. Golosos, sense espera, apuràvem la copa de la nostra dolçor. Que poc sabia de mi. Que poc sabia de tu. Què de la mort? Què de l'amor? Del camí més enllà d'aquella tarda humida. Només calia sentir el teu batec furiós i el meu goig insistent. Fer-ne un jazz pel repòs dels estels que ens cenien. Érem joves i vells, llavis amb fam de pell amada, dos brots d'heura turgent arrapada al delit, a l'ombra d'una cançó ja oblidada. I la passió creix i es converteix en una onada sense aturador. Aigües profundes. S'alçarà del mar la lluna aquesta nit. Ens trobarà la cambra i cobrirà amb un llençol de punt l'ardent nuesa del cristall. Seràs tu, serà el vent o seré jo qui xisclarà ventades quan arribi l'escuma fins la sorra per morir esbravada. Amb la rosada de la nostra pell dibuixaré miratges. No toquis el silenci amb els dits molls. No li escapsis les ales. Deixa que el temps reposi acumulat. Lliure'm la mirada. Només som dos nàufrags afamats, empesos per un vent advers. Preses del mar ens arrossega. La febre embravida d'una onada. Com desitgem l'estiu aquests dies tan freds i l'enyor d'una càlida presència. Estiuatges. L'estiu i jo som amants que somien, emboscats sota flassades d'impossibles, quan les hores es desprenen com fulles mortes i fa rius de silenci la sang freda dels dies. L'estiu, com tu, sap que sempre l'espero, el balancí de dubtes i nostàlgies, on deixeixo paraules torbadores per abrigar els teus somnis, perduts en mig de calma. Com tu, l'estiu, una fruita sucosa, pell de vellut madur damunt la meva taula. Quan les ombres estenguin una lúgubre xarxa, un pes de juny als llavis i es fondrà la llorança. Som collita d'estiu, rebrem el sol de casa.